Actualment soc docent de secundària en l'Institut de Viladecans. M'he format en teràpia Gestalt, en intel·ligència emocional i en mindfulness i meditació zen. I actualment soc formadora del programa Escoles Despertes de l'ICE de la Universitat de Barcelona, que és un programa de mindfulness aplicat a l'educació, i també soc formadora de 6 Seconds, que és una entitat americana que es dedica a ensenyar la intel·ligència emocional. És important ensenyar intel·ligència emocional en els centres educatius perquè és una manera d'ensenyar als alumnes què poden fer amb les seves emocions. Les seves emocions, al final les emocions són unes senyals molt valuoses que tenim els éssers humans, que ens ajuden a sobreviure i a prosperar, i el que pretenem és que siguin intel·ligents amb les emocions, en definitiva. Aleshores, tota l'aplicació de la intel·ligència emocional en els alumnes el que pretén és posar en acció aquestes emocions, és a dir, que els ajudi a connectar el que senten amb el que pensen i amb el que després fan. És important, i és una tasca que duc a terme en el centre educatiu, connectar els alumnes amb 3 preguntes fonamentals, i és què estic sentint en aquest moment, quines opcions tinc amb el que estic sentint i què és el que realment vull fer a partir d'aquí. És a dir, a partir d'aquest triangle del què sento connectat amb el que penso i amb el que després serà l'acció i el comportament, què faig amb tot això? És a dir, introduir-los en aquesta manera de sentir i de pensar. Què aporta a l'alumnat practicar la intel·ligència emocional, practicar mindfulness? Per mi la base òptima per començar a treballar les emocions amb els alumnes és centrar-nos en practicar l'atenció, la concentració, el silenci. És molt important crear un ambient a l'aula per començar la classe on hi hagi el valor del silenci, el valor de l'atenció, que no deixa de ser una habilitat. El que estem aconseguint, el que pretenc aconseguir és a poc entrenar la musculatura atencional, aconseguir que a poc puguin connectar de manera més fàcil amb ells mateixos, a través d'aquest moment de silenci i d'atenció. I a poc vaig observant en ells la facilitat que tenen de fer silenci i d'estar centrats, i quan dic centrats vull dir presents, en aquell moment, en aquella classe, amb mi, ho estic observant d'una manera exponencial. Estic molt gratament contenta i sorpresa d'aquesta evolució que estan fent els alumnes en aquest sentit. És a dir, crear la base mitjançant mindfulness perquè després puguem introduir tots els conceptes d'intel·ligència emocional, dels valors, etc. Però primer el que necessitem bàsicament d'ells és que puguin parar i atendre. Un consell als centres educatius que volen treballar mindfulness, intel·ligència emocional, els valors en definitiva, els diria des de la meva experiència, el més important és que l'equip, i l'equip em refereixo a l'equip directiu i al claustre, tots els professors que formen part del centre, estiguin mínimament alineats amb aquesta intenció. I és molt important que hi hagi una formació profunda per part dels professors que es vulguin, potser, i mestres, que es vulguin dedicar més explícitament a formar els seus alumnes en intel·ligència emocional, i la resta de companys, de claustre, una formació una mica més lleugera, per dir-ho d'alguna manera. Però sí que considero que les persones que estan davant dels alumnes, que els han d'ensenyar totes aquestes tècniques i que al final els estan ensenyant a ser persones coherents i conscients, siguin, ho diria, referents, models d'això. Per tant, la formació és absolutament bàsica. Després fa falta integrar tot un programa pensat entre tots i valorat i amb tranquil·litat i donar-se temps per consolidar-lo i per veure què és el que sí funciona, el que no funciona, etc. La formació és fonamental i diria l'experiència, ser practicants d'intel·ligència emocional i practicants de mindfulness per estar més atents i més conscients a tot el que fem.